La Friquijor torna a Llucmajor i es consolida amb una tercera edició que rescata tant la nostàlgia de les obres mestres de la ciència-ficció dels anys 80 com les últimes novetats en el món de la fantasia, les sagues del cinema i la televisió i els diferents títols de la cultura juvenil japonesa. I enguany ja encara han crescut més, amb més puestos, més activitats, és per disfrutar, venir a fer una volta i veure un poc el que ha muntat. I a més és per tota la família, no? Per sempre fent les activitats per joves, per papàs i també per mares. Zona de videojocs, gincana dels caçafantasmes, demostracions de cosplay, exhibicions de lluita amb espases làser... S'han organitzat nombroses activitats per a tothom, petits i grans. I enguany han tingut la presència de l'actor Tim Rose, que va encarnar, entre d'altres, l'almirall Akbar a la saga Star Wars original, que signava autògrafs per 20 euros. I'm really enjoyable because I spent my whole life inside of costumes, on stages, on film sets. So you very rarely get to meet the people you're doing the performance for, and when you come to these things you get to meet the people who enjoyed what you did. Nombroses famílies, persones disfressades dels seus personatges preferits, tothom ha tingut el seu espai per treure la seva part més friki. Mola mucho ver a gente disfrazada y tal. Muy bien, muy bien. Pues está muy bien, tío, está muy bien. Hay de todo, de todo. Hola, hola, oi, oi, oi. Aquí fantàstic, una fira. Allà on podeu deixar córrer la vostra imaginació, la ciència-ficció, vestiu-vos de lo que vulgueu,